Aquesta amnistia no va de Puigdemont i no va de Rovira. Va de les 1.500 persones que fa 7 anys que tenen la seva vida en tela de judici perquè l'Estat els està reprimint. Aquesta amnistia va de demostrar també a Europa i al món la falta de democràcia subjacent a les arrels de l'Estat espanyol.